Nacho Sorolla és sociolingüista, gràcies per ser avui als matins. Molt bon dia. Vostè és del Matarranya. Soc del Matarranya. Vostè què parla? Català. Però això pot ser que d'aquí un temps, legalment, diguéssim, no sigui així a l'Aragó. Vostè parlarà aragonès meridional o oriental? Legalment hi ha una proposta de canvi a partir del nou govern. Tampoc és històrica la denominació legal del català, o sigui, la denominació legal del català és a partir dels anys 90. Anteriorment, al segle XVII, se li denomina català, s'utilitza com a llengua de l'administració, però posteriorment, per diferents qüestions històriques, desapareix aquesta denominació i a partir del segle XX és quan entren altres denominacions locals, però tot això en una freqüència històrica. La qüestió és que actualment la legislació vigent sí reconeix l'existència del català i de l'aragonès, de dues llengües diferenciades, i la nova proposta de supressió de la llei de llengües el que fa és esborrar aquestes denominacions. Crec que el que pretén Luisa Fernández Rudi, la presidenta de l'Aragó, és que la llengua oficial sigui el castellà i la resta de llengües com a llengües pròpies. Sí. Això marca diferents nivells. Se'ls denominava llengües pròpies ja amb l'anterior llei de llengües, que és de l'any 2009, i en aquesta ocasió la proposta és de denominar-los llengües pròpies d'Aragó i en diferencia bàsicament dos. Parla de la llengua aragonesa pròpia de l'àrea oriental d'Aragó, que seria el català de la Franja, però li diu llengua oriental d'Aragó, i la llengua septentrional, la llengua aragonesa septentrional, que es referiria a la llengua aragonesa. Quanta gent parla el català a la Franja? Són aproximadament, no arriben als 50.000 habitants. Miri, la Sílvia, l'Antoni, el Miquel i el Josep Maria li volen fer preguntes. Sí, jo he anat a mirar-m'ho a la RAE, la Real Acadèmia de la Llengua, perquè confesso que això de la llengua aragonesa no sabia ben bé què era, i he vist que aragonès en la secció número 5 diu «Se dice de la variedad del castellano que se habla en Aragón». Jo he pensat, ara ja no entenc res, llavors segurament, això ho diu la Real Acadèmia de la Llengua, o sigui, llavors l'aragonès és espanyol o què és? L'aragonès és, o sigui, la Real Acadèmia sí que té una accepció que parla del castellà parlat a Aragó, però realment, filològicament, en lingüística, l'aragonès és una llengua particularitzada del llatí, una evolució d'una llengua com a llengua romànica, i que, per tant, ha evolucionat, ha tingut una literatura històricament, ha estat la llengua utilitzada per escrit a la Corona d'Aragó, i actualment és una llengua que per diferents processos de substitució s'ha anat arraconant cap a la zona del Pirineu, però és una llengua viva que es parla Però també diu que se dice del dialecto romance llamado también navarro-aragonès. Llavors ja és embolica que fa fort. Hi ha discussió filològica sobre què va ser un dialecte romànic, si es va convertir en llengua, si realment s'ha singularitzat com a llengua. La major part de la filologia té en consideració que, com seria el cas de l'asturià o altres llengües, no han arribat a tenir un estatus polític, o sí que l'han arribat a tenir ja en els últims anys, però que realment sí que són una llengua diferenciada, diferent, això sí, del català. De tota manera, el valencià consta a la Constitució també com a llengua diferenciada, i quan van fer les versions de la Constitució amb les llengües que eren oficials al conjunt de l'Estat, jo recordo la versió valenciana, diríem, clar... No consta la Constitució. No, la Constitució no hi és. A l'Estatut d'Autonomia. A l'Estatut d'Autonomia, sí. És a l'Estatut, perdó, doncs. A la Constitució hi ha el gallec, el català, hi ha... Sí, però la RAE, la Real Acadèmia Espanyola, considera el valencià com dialecte del català, és a dir, com una variant del català, mentre que no passa el mateix amb el balear o amb l'aragonès. I jo li volia preguntar, clar, ell és sociolingüista, però jo entenc que la disputa aquesta terminològica, que és curiós, passa a les Balears, no passa, o sigui, passa a València. València no és l'Estatut del País Valencià, ni és el País Valencià, sinó legalment és la comunitat valenciana i la llengua valenciana, encara que siguin una i la mateixa cosa, perquè, diguem, la sociolingüística ha arribat a la conclusió que català, balear, aragonès,
és tot el mateix. Si no creu vostè, i ja sé que vostè és sociolingüista, que en el fons el que hi ha és una qüestió política, és a dir, que tant els valencians, no si a les Balears és diferent, els valencians com els aragonesos, o una part molt important de valencians i aragonesos, allò que no toleren és, diguem, la identificació típica que ha fet el nacionalisme català de llengua catalana igual a identitat catalana. Per tant, si al meu territori jo reconec que es parla el català, què vol dir? Que tinc una identitat catalana, és a dir, que la política necessiten, per les raons que sigui que podríem entrar, desmarcar-se de tot el que suposa Catalunya, perquè ho poden entendre com una manifestació de pancatalanisme, de colonialisme lingüístic, tot el que el vulgui. Perquè el problema no és sociolingüístic, ells són conscients, carai, que allò és català, perquè, escolta, s'entenen i que és el mateix, sinó que la qüestió és política. Filològicament no hi ha dubtes, o sigui, hi ha una qüestió política que és la de despertar cert sentiment anticatalanista que existeix a diferents territoris, però això és una qüestió política. Filològicament, quan se'ls pregunta a la gent de l'acadèmia, a la gent que fa filologia, no tant a la sociolingüística, sinó a la gent que fa filologia lingüística, no hi ha cap dubte de que allò que es parla a la Franja, allò que es parla a València, allò que es parla a Catalunya, allò que es parla a Catalunya del Nord, a les Balears, és la mateixa llengua. I quan l'Acadèmia Valenciana de la Llengua finalment funciona a partir de gent formada acadèmicament, que treballa aquella llengua, que l'estudia, no hi té cap dubte en donant-li les voltes que siguen a la denominació, però no té cap dubte que és la mateixa llengua. En això sí que no hi ha discussió filològica, no hi ha discussió acadèmica. No, el que passa és que no hi ha discussió filològica, però sí que hi ha discussió d'una altra mena, no només política, sinó de consciència política, de consciència lingüística. Vull dir que jo també soc filòleg, encara que no exerceixo, i recordo que vaig ser dels primers treballs de l'Autònoma de Sociolingüística, quan encara no se'n parlava d'això, llegint Ninyoles i Arasil, etc., els primers pioners de la sociolingüística, però quan nosaltres parlem, anem a Itàlia, i sentim parlar llengües diferents, però absolutament diferents, sistemes lingüístics completament diferenciats. I, en canvi, ells no tenen consciència de parlar una llengua diferent, sinó una cosa que en diuen dialecte, que ve a ser com una llengua de segon ordre, ve a ser això, és dir, que no té prestigi literari i que ja entenen que hi ha una llengua superior i una altra que no. Aquests fenòmens també es poden donar aquí. De fet, s'havien donat. La gent a Galícia, País Valencià, segurament no conec bé el tema de la Franja, hi havia una consciència de patuès, que diuen els francesos també, és a dir, d'una llengua de rang inferior que serveix per l'estadi familiar, però que en canvi no és útil pels usos socials i culturals, etc., acadèmics, etc. Això a Catalunya no ha passat per un error, és una hipòtesi que tinc, que és que hi ha un moment determinat a la història de Catalunya en què l'autoestima catalana de caràcter econòmic i polític va vinculada també al renaixement cultural. I en canvi en aquests altres territoris no ha passat. Quan passa, en els altres territoris es fa a remolc de Catalunya. I llavors hi ha una reacció d'altra gent de dir nosaltres no som catalans, parlem una llengua i com que hi ha l'associació aquesta política s'interfereix. Com es pot desmuntar això? Hi ha una qüestió que va lligada, bàsicament, a això. Sí que hi ha, evidentment, qüestions polítiques, les llengües s'hi poden singularitzar al llarg de la història i, finalment, hi ha molts casos de llengües que, finalment, per la intenció de singularitzar aquestes llengües, finalment, creen dos sistemes diferents de llengua. Però aquí hi ha anticatalanisme? O sigui, amb decisions com aquesta del govern aragonès hi ha una actitud d'anticatalanisme? A Aragó, o sigui, hi ha com la que hi pot haver al País Valencià o a les Illes amb la política ara mateix de Bauzá. Hi ha molta diversitat d'opinions, o sigui, moltes vegades a la premsa, sobretot a la premsa catalana, es parla de que Aragó ha fet no sé què. No, qui ho ha fet és el govern d'Aragó, que és representant d'un sector polític. Després hi ha altres partits, altres sectors, on la diversitat lingüística, l'existència del català i l'aragonès no es posa en dubte, però bàsicament és això, es pot acabar singularitzant una llengua, però el tenir, i actualment la gent que estem a la frontera ho coneixem de primera mà, o sigui, els mitjans de comunicació que hi ha a la frontera, al Matarranya, parlaven de que ara volen dir que la llengua que es parla al Matarranya i la llengua que es parla a la Terra Alta i la llengua que es parla als ports, ens comuniquem, tenim comunicacions habitualment en la nostra llengua, són diferents. La gent de frontera podem veure tranquil·lament que no hi ha frontera lingüística, hi ha fronteres polítiques, administratives, històriques, però no són fronteres lingüístiques.
Jo crec que és diferent el que està passant a Aragó que el que està passant a Balears. A Balears és molt més greu, perquè hi ha un senyor que es diu Bausà que intenta arraconar l'ús públic del català, que és més greu que una discussió que és, ho sento, és vull dir, a gota però òbvia. Vull dir que tu i jo ens posem a discutir si parlem la mateixa llengua o no, em sembla, diguem-ne, agotador. La meva pregunta és, tu saps que a Catalunya, i m'imagino que a la Franja també, hi ha hagut quan es planteja fàcilment, dius, escolta, estem guanyant l'aula, però perdem el pati. I abans teníem pati, però no teníem aula. No sé si a la Franja hi ha un problema més profund, que és la pèrdua de l'ús del català, no per raons administratives ni polítiques, sinó per una pràctica, diguem, de baix i baixant. Això és el que m'interessa una mica més, perquè abans parlaves del tema de xarxes socials, però m'he perdut el que explicaves. Bàsicament, o sigui, hi ha una qüestió de si a Catalunya realment es té el carrer, si es té l'aula, o si la qüestió tampoc és simple com per dir tenim una cosa però no tenim l'altra. Hi ha una evolució sociolingüística que és diversa, unes vingudes d'immigració, una integració d'aquesta nova població, etc. La qüestió de la Franja és que històricament les enquestes fetes l'any 2003 pel govern d'Aragó, juntament amb la Generalitat de Catalunya, etc., el que marquen és que hi ha un 88,8%, pràcticament tota la població sap parlar el català, declara que sap parlar el català. Parlem de població adulta major de 15 anys. El que estem trobant últimament amb enquestes a població escolar és que aquesta presència tan important del català està minvant i l'ús de la llengua entre companys de classe, o sigui, entre companys, entre amics, el català acaba sent una llengua perifèrica, no és la llengua principal. Han identificat els motius d'aquesta substitució lingüística, diguéssim? Estem fent l'explotació d'aquestes dades per mirar d'explicar-ho, però bàsicament són diversos factors. La Franja ha pogut mantenir aquesta capacitat d'ús de la llengua. Que és molt més elevada, aquest 90% és molt més elevat, per exemple, que sobretot de Barcelona, perquè no hi ha immigració, però per això pregunto, al no haver immigració, d'on surt la influència? Els factors són diversos. Han mantingut aquesta situació per una qüestió de que no hi ha hagut immigració, sinó que hi ha hagut emigració. Sobretot hi ha hagut despoblació rural, que encara continua. Tot això ha fet que hi hagi hagut entrada de nous parlants. Et volia demanar, en relació, per exemple, a Barcelona, que jo quan he estat a la Franja parlo en català, vas a comprar el diari, et contesten en català, veus la toponímia en català i en castellà, diríem, amb molta naturalitat. Igual que aquí es parlen les llengües també amb molta naturalitat. Llavors, quan tu dius, bé, es parla a les aules però no al pati, em recordo, bueno, això no ho has dit tu, però ho estava pensant jo, no? Diríem, em recordava el que passa també a moltes zones de Catalunya, hi ha moltes escoles, no?, que es parla el català dintre, diríem, com a llengua vehicular i en el pati no. Amb el contrari del que va passar, diríem, en l'època franquista, que el català no es podia parlar a les aules però es parlava en el pati. No sé si estem, diríem, davant del mateix i, per tant, com si diguéssim, no n'hauríem de fer cabal. I després voldria demanar, no?, diríem, a propòsit que el senyor ministre d'Educació, el senyor Wert, que per altra banda aquest senyor és sociòleg, vull dir que se suposa que de la cosa hi entén, ha parlat en català, amb un català que no sembla après d'acadèmia, sinó que sembla vivencial, que català i aragonès meridional tinc la impressió que són la mateixa llengua. Això pot quedar amb un no res i la senyora Rudi i la consellera, diríem, passar pàgina, no? Perquè el ministre et diu això, total, què fas? Sí, la senyora Serrat, la consellera, és de Ripoll, va viure fins als 18 anys. Vostè té el cap, no?, el que va dir el ministre Wert ahir? Sí. Fem una cosa, recordem-ho i llavors respon. Però és un català vivencial, dic jo, a veure què em diu. Tinc la impressió, per la gent de la França que conec, que és la mateixa llengua, sí, però no és més que una impressió. Són declaracions que són importants que existisquen. Fonèticament, quin català parla? De la Franja, de València? Si no m'equivoco, ell és de Madrid i ha après català amb amics a Madrid. Però aquests amics d'on eren? Perquè aquest senyor no parla a l'estàndard oriental. És que ha estat molt poc, no suposo. Que es veu. És un accent d'un castellano parlant que parla el català i que se li nota la seva estructura fonètica. Sí, però quan nosaltres parlem anglès, diríem, ens noten que tenim de fons el català i no el castellà quan parlem anglès, i encara si aquest anglès és britànic o és dels Estats Units, i no preciso més, i es nota. Sí, jo torno al principi català, aragonès, gairebé li demano, és difícil, un exercici de prospectiva lingüística. Jo recordo una vegada, passa que no, lamento ara no recordar-ne la referència, vaig llegit un article sobre les llengües a la Índia. I el que venia a dir, mira, a la Índia hi ha desenes de llengües, una al costat de l'altra, diu, hi ha llengües contigües,
que tenen frontera, que es consideren diferents, però que si mires les dissimilituds són més semblants que no pas el valencià i el català, tot i ser la mateixa llengua. Però, en definitiva, es consideren com a diferents. Podria succeir que amb el transcurs dels anys, de les dècades, s'arribés, diguem, a una mena de, diguem-ne, secessió, divorci, el que sigui, que una cosa fos l'aragonès i l'altra el català, i que tot, i tinguessin, com vostè molt bé dit al principi, la mateixa estructura, fossin considerades com a coses absolutament diferents, com passa a l'Índia. Políticament, però, només políticament, com el valencià. No, lingüísticament, perquè a l'Índia són conscients que formen part de l'estat hindú, però... Aquest exemple es pot girar al revés, No, clar, tot és possible. Jo crec que és important la qüestió de que actualment, filològicament, és la mateixa llengua. Li podem dir de diferents formes i d'això. La llengua és la mateixa i a la frontera es veu clarament. El fet que el català sigui una llengua que té pràcticament 10 milions de parlants la converteix en una llengua potencialment, o sigui, molt potent a nivell no només del territori, sinó a nivell internacional. És una llengua que té una Wikipedia molt potent, és una llengua que té multitud de pàgines web, de publicacions, de mitjans de comunicació. El fet de singularitzar i d'intentar singularitzar el català de la Franja o el valencià o qualsevol altra de les varietats, intentar-la singularitzar, el que fa és que aquesta llengua que actualment els parlants consideren, quan es visiten entre valencians i barcelonins, parlen la mateixa llengua. Singularitzar el que converteix en una llengua que ja no té 10 milions de parlants, sinó que en té molts menys. I això la fa que a nivell actual, amb una globalització general, sigui una llengua ja perifèrica i, per tant, té poc futur, i això té conseqüències sociolingüístiques, que és on voldrien fer accent a aquest tipus de llengua. Però durant lleis, com per exemple desmantellar el projecte que l'exemple es pot girar, és que es pot girar amb el cas xinès. El cas xinès és llengües d'una diferència tan gran que són molt més grans les diferències que entre el català i l'alemany, per exemple, i en canvi es consideren la mateixa llengua perquè tenen els ideogrames que els donen uniformitat. Per tant, jo crec que sí que depèn molt de la consciència lingüística. Si una gent, per consciència, creu que parla una llengua diferent, ho aconseguirà fent. El que passa que abans que es produeixi la diferenciació de facto, és a dir, que els trets de diferenciació siguin tan grans que acabin realment semblant evidents, es produirà abans la substitució pel castellà, tant a València com a Franja. I no seria interessant que el senyor Duran Lleida fes una parrafada en aragonès ara al Congrés de Diputats? Ara que dius, ara que treus el Duran, va dir allò de no parlem d'això de països catalans que pot provocar problemes. Alguna cosa té a veure amb això. Miguel, deixa'm preguntar-li per acabar també al Nacho Sorolla. Què passarà amb els professors de català de la Franja a partir de l'aprovació d'aquesta llei? Són les qüestions que pot acabar afectant la llei. La llei és suficientment abstracta, parla de llengües aragoneses de l'àrea oriental, però no diu clarament llengua o aragonès oriental. Ho fa d'una forma molt abstracta. Quines conseqüències? O sigui, la llengua aragonesa pròpia de la part oriental pot ser el català. Tranquil·lament podem considerar això. Una qüestió és com s'interpreta aquesta frase. Això pot tenir conseqüències, una interpretació negativa, una política negativa cap a això, pot tenir efectes sobre els projectes bilingües fets a la Franja, sobre ràdios com Ràdio Matarranya que funcionen en català, que són noves i que a partir d'aquella llei de llengües van començar a funcionar, de mitjans de comunicació per internet en aragonès com a redó. A TV3 ens veuen allà. Actualment us veiem a... No donis idees. No, però vull dir, al País Valencià no passa, a la Franja de moment sí. Nacho Sorolla, moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui en aquest tram final de... Sí, ja vull dir que teníem el do de llengua. Sí, estan arribant molts missatges. Ahir fèiem la pregunta del dia als matins sobre aquesta qüestió i els espectadors també deien la seva, amb tant volum com també ho estan fent avui amb aquesta proposta. De moment és un esborrany, no? La llei encara no està, diguéssim, tramitant-se, però sí que és esborrany la majoria també del Partit Popular. I no podem oblidar que hi ha Jesús Moncada, que és un dels grans escriptors que és de la Franja, i que un dels joves promeses de la literatura catalana, Francesc Sarés,
és a Saidi, que també ho és. Repeteixo, moltes gràcies, senyor Sorolla. Moltes gràcies. A aquesta hora, 10:42 minuts, anem a saber què és el que han respost. En aquest cas, avui, 21 de juny, ja de ple estiu, diguéssim, pel que fa a temperatures, també pel que fa al calendari, als espectadors sobre la qüestió que hem plantejat des de les 8, si el govern de Rajoy està menystenint la necessitat de rescatar Espanya. Núria, bon dia. Hola, bon dia, Ariadna. Doncs mira, la Rosó de Barcelona opina que el PP està instal·lat en la mentida com també ho va fer en el seu moment el PSOE, en no reconèixer la crisi. El que més ràbia li fa és que prenen el poble per tonto. Creu que la plana política es dignificaria si fossin més sincers. El Víctor d'Olius pensa que Rajoy menysté el rescat, però també menysté el veritable problema de la crisi econòmica que patim avui, la falta de valors com l'honestedat, el compromís, la coherència i la generositat. Creu que fins que no s'inverteixin esforços a combatre la picaresca i la trampa, seran moltes les generacions que ho passaran malament. La Magda de Samalús creu que Rajoy i el seu govern han d'apostar per la prudència en comptes d'aplicar la fatxenderia, perquè creu que amb prepotència tampoc ens deixaran de castigar els mercats. És inevitable el rescat, però diu que els polítics no el reconeixeran fins que no sigui imminent. A les xarxes socials també han tingut molta col·laboració. Al Facebook, per exemple, el Marc respon que sí, igual que el PSOE va negar la crisi fins que va ser tard i abans es negava l'existència de la bombolla immobiliària. Diu que als polítics els preocupen els vots i no fer el que toca. El missatge de la Tessa diu que Rajoy està fora de tota realitat. Aquesta forma de fer de Peter Pan en les finances acabarà amb la poca credibilitat d'Espanya i insisteix que ens està portant al desastre per no voler admetre la situació. Al Twitter, el Ferran ens diu: abans no hi havia crisi, ara no hi ha rescat. La mentida i l'engany acompanyen tots els polítics i ens prenen per tontos. La Conxita piula: el problema del govern de Rajoy és que no viu a Europa, està a les Illes Salomon, si és que sap situar-les al planisferi. I finalment el Frederic escriu que no sap què és pitjor, si deixar els nostres governants governar o que ens rescatin governants igual d'incompetents. Això és tot, Ariadna. Escoltem ara el cinquè tertulià, que és el Carles, que ens truca del Vendrell. Gràcies, Núria. Carles, bon dia. Hola, bon dia. Vostè què pensa? Bé, jo penso que el senyor Rajoy... Bueno, abans de res, enhorabona pel programa. Moltes gràcies. Jo penso que el senyor Rajoy el que està fent és un pols amb Europa. Vull dir, ell suposo que de la debilitat que nosaltres tenim com a país està fent un pols de força a l'espera de que Europa, evidentment, vegi que això és una taca d'oli que s'està estenent i que al final ens anirem tots a Norris. Llavors, bueno, jo veig que ell el que espera en el fons és que Europa hi aboqui molts diners i tot i que no li diran rescat, en el fons el que serà és això, un rescat en tota regla. No? Vostè, Carles, creu que no li acabaran dint rescat tampoc al govern espanyol, cap dels ministres ni al president Rajoy? Això és com aquelles famílies, aquestes famílies que s'estan donant ara, que arriben a un punt de pobresa i de debilitat econòmica, que es veuen obligades a demanar i ni volen ni poden, per una qüestió moral i personal. Jo crec que l'orgull del govern avui per avui és total, vull dir, no volen acceptar la realitat, no volen acceptar que no hi ha prou diners, que s'ha de mantenir un estat de benestar que costa molts diners, que estem pagant uns interessos enormes i que això al final no hi haurà qui ho pagui. Doncs, Carles, moltes gràcies per la seva opinió, per ser el cinquè tertulià avui, responent també a aquesta pregunta si el govern de Rajoy està menys tenint la necessitat de rescatar a Espanya, pregunta que els espectadors poden continuar responent a través del Facebook, el Twitter i també la web del programa. Arribats a aquest punt, 3:15, aprovats i suspesos. Antoni. Jo provo el projecte estratègic que un grup de treball del president Mas ha fet i que el president Mas ha recollit i en aquest viatge que ha estat a Estats Units l'ha promogut. L'ha proposat i em sembla que se'n pot parlar i és interessant. Em sembla un bon objectiu estratègic de caràcter econòmic, fer com Massachusetts, i agafar l'ideal de Massachusetts, que és un estat dels Estats Units de la costa est, que en un moment determinat, als anys 90, li passa que les empreses d'electrònica se li en van, es deslocalitzen i se'n van cap a la costa oest, i aleshores s'han de reinventar. I aprofitant els grans centres de prestigi, com ara el MIT o com ara Harvard, doncs converteixen el talent en la palanca de la nova economia. Catalunya està en un repte ara semblant. Tenim, sobretot amb les qüestions de biomedicina, tenim molts bons
molts bons centres de prestigi, hi ha tot una indústria al voltant i podríem aconseguir convertir-nos en un horitzó de biotecnològic de primera magnitud. Què ens falta? Ens falta la inversió privada. I això serà el sí o no d'aquest país. Si hi ha diners en aquest país o som capaços de treure diners per invertir en aquest clúster biomèdic, i aleshores això podria significar per aquest país un repte i un horitzó de progrés molt interessant. Si no som capaços, doncs no ens haurem reinventat econòmicament i, per tant, anirem fent la viu-viu amb gran dificultat. Antoni, deixa preguntar-te, el repte possiblement és el mateix que als anys 90 a Massachusetts, en aquest cas amb Catalunya, però les condicions són les mateixes, aleshores que ara per tots dos. No, certament no, però si tu agafes les dades de Massachusetts, tenen 1 milió d'habitants menys. Sí, són similars, la comparativa és similar. El PIB és molt més alt que el nostre, però nosaltres tenim aquestes coses que, sense tenir el nivell del MIT i del Harvard, sí que en el camp de la biomedicina Catalunya és molt puntera. I, per tant, enfocar cap aquí em sembla una bona idea estratègica. Veurem si tenim capacitats i energies per convertir aquest horitzó en una realitat. No, hi ha una cosa que és molt tècnica de dir. És veritat que Massachusetts té 2 universitats descomunals, el MIT i Harvard, no ens podem ni comparar ni de lluny amb el que tenen. Això abans dels 90 ja ho teníem. Deixa'm dir-te, amb diner privat, molt diner privat, amb molta sponsorització, ja m'agradaria veure-ho aquí, però t'haig d'afegir que la gent que surt d'allà tampoc es pot quedar a Massachusetts perquè després no hi ha sortides professionals i se'n van molts d'ells a Califòrnia. O sigui que no tenen acabat de solucionar el tema de retenir el talent que estan muntant. Probablement podrien ser una gran escola de talent i tenir una gran universitat, però a mi el que em preocupa és s'ha convertit en empreses això allà. Una altra cosa és que tota la gent que es forma allà no es queda naturalment perquè són centres de prestigi mundial. Tant de bo també els acabéssim tenint-los nosaltres aquí. Sí, amb això i el discurs, entre altres coses, perquè sense el Mas Colell pel mig això no s'entén res. Perquè Mas Colell va començar-ho a fer. Compte, que tot això, ara ja tenim algunes coses de qualitat, de talent molt important, perquè Mas Colell, quan era director d'universitats, comissionat d'universitats en l'últim govern de Pujol, va començar això i el tripartit va mantenir perfectament aquesta línia. És a dir, és una línia de continuïtat, de les poques línies de continuïtat política que fa uns 10 anys que funcionen a Catalunya. És veritat o no? Hi ha la tercera pota, que és el tema d'Israel, que també forma part d'aquest paquet. S'ha incorporat ara també. No, era només una pinzellada, diguem-ne, de respecte, d'admiració pel Vicente del Bosque. Les declaracions d'ahir, abans d'ahir, d'aquest senyor, que està absolutament empresonat per lobby, aquest espanyolero que se levantan solos, aquest senyor probablement acabarà perdent un partit o quedant eliminat, i ell en canvi ha dit una cosa que em sembla que és una excel·lent reflexió que sobrepassa el futbol. Ai d'aquesta gent que es pensa, vull dir que primer perquè eren pobres, després perquè eren rics, no saben mai saben trobar el seu punt. És unes declaracions que valen la pena tenir-les en compte. Explico que abans ja destacava també que, no sé, troba que et sents molt més bé quan veus que el president Mas fa aquesta feina a fora de Catalunya i en la mateixa línia dins de Catalunya, i quan he arribat avui dic això de Espanya se levanta sola, vull suspendre, diu no cal perquè això ja ho debatrem, diu escolti, que no fem debat de política general també ho voldria suspendre, diu tampoc cal perquè ja estem en la mateixa línia, diu escolti, doncs Donald Trump, aquest personatge que crida als inversors a treure profit de la crisi espanyola i que diu que Espanya és un país sorprenent. I que pensava que per d'aquí 4 o 5 anys les coses aniran diferents i això que ara no val res aquests pisos resulta que valdran diners. Esclar, torna a parlar d'economia especulativa, és d'això d'on venim, per tant... De casino. Clar, jo diria, tu, pam, D'una banda, diríem, esclar, em fa molta angúnia, s'hauria de suspendre, però per altra banda, jo aquí busco sempre la vessant positiva, el que deia abans, escolta, si d'aquí 4 o 5 anys les coses resulta que van bé, doncs miri, endavant les atxes, no? I Miquel, tu? Sí, a veure, jo provo Alan Turing, del qual aquest dissabte celebrem el centenari del seu naixement. És un persona molt important.
Jo tinc això aquí a la taula, vostè té l'ordinador aquest, gràcies al senyor Alan Turing, és el descobridor de la intel·ligència artificial, és també el pare de la computació moderna. Ell senta les bases teòriques de la computació moderna, tot descobrint l'algoritme, això que tantes vegades es diu. Ell és el descobridor, de fet és matemàtic, també és el dissenyador del primer ordinador i va dissenyar la màquina, que li va posar el nom de bomba, i que va servir per desxifrar els missatges codificats dels nazis. Però estàs parlant d'aquells ordinadors que eren grans, amb fitxes foradades, allò que la gent, diguéssim, quedava petiteta davant d'un ordinador. És el Mark I, que estava en una habitació d'uns 6 o 7 metres quadrats, i doncs bé, el Mark I, tot allò que feia i emmagatzemava el Mark I, avui es pot emmagatzemar amb un xip de la superfície de l'ungla del dit petit. I segurament més petit. L'inventor és ell. Va tenir una vida molt desgraciada, finalment va acabar per ordre judicial, va acabar sent tractat hormonalment, vulgarment va ser castrat químicament i finalment es va suïcidar. Hi ha una frase d'ell, perdó, per acabar, Miquel? Que dona una mica el cas de la seva vida. Jo em refio més de la màquina que no pas dels homes. Finalment, Gordon Brown va demanar públicament perdó per la injustícia que havia fet la justícia amb el senyor Alan Turing. Vosaltres confieu més en una màquina que en un home? No. Ells ho ha de pensar. En alguns casos... Doncs sí o no? Perquè això no vol dir que confiï gaire en la humanitat, eh? En la major part de les decisions dels grans directius, després de tenir tota una pila d'estudis que els diuen A, B, diu... i la intuïció. Els tenen en compte, però tiren per allà. Escolta'm, que sé que ets amiga de la Teresa Forcades, que avui l'hem entrevistat. Tu creus que les dones haurien de poder exercir el sacerdoci? Òbviament. Òbviament. I només sí o no? Sí, les dones haurien de poder exercir el sacerdoci? Per què no? Sí? És un problema de creients. Doncs, Helena, bon dia. Ja ho veus, almenys aquesta pregunta que també plantegem a partir d'ara a l'audiència. Si les dones han de poder exercir el sacerdoci, aquí a la taula hi ha consens. La resposta és sí. Molt bé, gràcies, Ariana. M'estaven dient ara per l'orellera, està fent entrada al plató el Martí Gironell, perquè en aquests moments tenim un incendi a Castellbisbal i així ho mostren, Martí, les càmeres de trànsit. De seguida presentarem també a les nostres convidades que ens donaves pas en aquest sentit. Aquestes són les imatges, Martí. Són les càmeres que ara mateix podem veure en directe del Servei Català de Trànsit. Com apuntes tu, estan buscant exactament el focus de l'incendi. Acaba de tenir lloc fa pocs minuts. De moment talla només un carril en sentit Barcelona i no provoca, de moment, massa problemes de circulació, però sí que estarem al cas de quines són les incidències que provoca a partir d'ara el fet que s'hagi d'apagar aquest incendi. Se suposa, evidentment, que les dotacions de bombers aniran per la part de baix d'aquest pont de l'autopista de l'AP7 de Castellbisbal i de seguida que en tinguem més detalls els anirem donant als espectadors dels matins. De moment veig que no es talla encara la circulació per bé que les flames són ben visibles des de... Sí, perquè és a baix i per la fumèrria que s'aixeca, doncs en previsió tallat el carril, diguéssim, que toca més a l'altura del pont. Avui també estàs excitat perquè ens parlaràs de rotondes i de com ho hem de fer bé, perquè sembla que no hem après la lliçó sobre com hem d'entrar en una rotonda i com hem de sortir. No estic excitat. Sí, t'hem vist jugant amb uns cotxes allà darrere. La quantitat és només explicar que farem aquest tema i tothom té opinió, té casos, té històries que els han passat amb les rotondes, perquè realment són rotondes com aquelles grans desconegudes. Però tens una rotonda amb uns cotxets, eh? Això ens ho portaràs. Ho té tot preparat, amb pissarra inclosa. Bé, i com deia l'Ariana, hem sentit avui a l'entrevista als matins, Teresa Forcades criticava la imatge que va projectar l'Església del paper de la dona el dia de la consagració de la Basílica de la Sagrada Família. Avui ens acompanyen dues dones d'Església, com són la Cefa Amell, del col·lectiu de dones de l'Església per la Paritat, i la Teresa Jané, que és dona laica consagrada en l'Ordre de les Verges en missió pastoral. De seguida ens explicarà què vol dir tot aquest càrrec. Parlarem amb elles del paper de la dona en l'Església, ara justament que sabem que, atenció, a l'Església catalana hi falten avui en dia uns 600 capellans. Per què? Doncs perquè cada vegada els capellans es fan més grans. I per l'altra banda, perquè siguem clars, també falten vocacions. I per què passa això? Doncs també els ho preguntarem amb elles i ens ho preguntarem tots plegats. El paper de la dona fora del que és l'àmbit de l'Església també es fa molt present en aquesta novel·la que tinc a les mans, La Conjura de Cortés, la gran saga del siglo de oro espanyol, de Matilde Asensi, i que tanca, recordem-ho, la trilogia sobre el segle d'or espanyol. Anteriorment s'havien publicat Tierra Firme i Venganza en Sevilla. La
La protagonista és una dona de caràcter, Catalina Solís, que per circumstàncies de la vida també ha de fer el paper d'home, de Martín Nevares. Amb qui s'ha inspirat Matilde Asensi per fer el paper o per fer, justament, narrar la història de Catalina Solís? Potser amb Indiana Jones, de seguida li preguntarem. A vegades, ara que parlàvem també de la crisi de la fe, de la religió, de la falta de capellans, a vegades és en situacions límit que les persones recorren a la religió. No sé si això va passar als convidats que avui ens acompanyaran coincidint amb el dia de l'esclerosi lateral amiotròfica. Parlarem d'aquesta malaltia, del seu tractament i del difícil paper que els toca als familiars a l'hora d'acompanyar-los. Tenim a les mans una carta que va deixar escrita Isidoro Modenes Zango. Ell va patir l'ELA, l'esclerosi lateral amiotròfica, va morir el passat 7 d'abril, va deixar aquesta carta pòstuma, ell no podia escriure, li va dictar a la seva dona, que la va escriure, i tenia ganes de que tothom pogués escoltar la seva veu. Nosaltres l'escoltarem a partir de les 12, quan parlem justament d'aquesta malaltia. I avui, a la part final del programa, la protagonista serà l'artista més incombustible que tenim, la reina del pop, Madonna, que segueix regnant dels escenaris. Hem pogut anar en aquest primer concert. Aquest seria el concert que ningú s'hauria de perdre. Ho explicava abans l'Alícia Andrés, que hi va ser, i també la Maria Josep Soler. Amb elles analitzarem el seu look i com aquesta dona ha sabut adaptar-se als nous temps. I també tindrem unes primeres imatges de Jean Laporta, que ja han començat a aparèixer amb una nova festa i que ens porta avui el Jordi Sanuy. Avui, que ja som amb temperatures, Eloi, de ple estiu, i ho podem constatar perquè els termòmetres s'han enfilat. Sí, s'estan disparant i sembla que s'enfilaran encara més, i la previsió és que aquests pròxims dies tornem a tenir un Sant Joan tranquil, assolellat i calm.